terços, a terrer, es caminaires de Montgarri, amiadi per Martí Abadia, e de l'es amiadi per Aleix Montalvo. Una forta trucada de mas en l'aeri, e entre tutti es que hi han cumplit este. Arriben corredors, caminaires, ei era cursa aran per sa lengua, 29 edició enguant. Aparteu-vos vos plats, exigeu d'entrada que puguen passar els terços e pugam en mapa de la Val d'Aran. Entren en la plaça els tres claus des de Montgarri, Port de Viella, Elés, Lamir, Titina Saez, Ana López, el Lourdes de Santa Cruz. Oh, bendicions! Amb nosaltres el company de Lleida Televisió. Força gràcies per haver volit estar tot el long del dia. Bendicions! Era presidenta del col·lectiu Immaculada Caubet, places claus. Empanneu que dits aran per sa llengua. El mític el House no ha entrado. Joan Carabies, que està passat a mi, que era cursa des de l'est, no hi ha volgut mancar tampoc en guard. Samu ja és que no. Lo han vist, no l'han registrat. Tu creus que ha arribat al seu PP? Els trapeus a Teguant, plaçats-les Suger Estrada. Oh, bendicions! I que el vas a dir de parar el Mentrestant, a Miam a Teguant, en mapa de la Val d'Aran. Una infraestructura que enguant s'ha renauït i diem gràcies al suport a la col·laboració de Baqueira, que deixa estan passat mos ofric entre peu que mos estep panat de l'estrada. Força gràcies a Baqueira per son suport garant. Martí Abadia, una trucada, una forta trucada de mas, substituís enguant a Mario Rufas.